ara parlarem del tema, no? Passarem una mica al bosc, a veure si serà un millor aparcat. Bueno, aparcat o no, perquè com té relació, no? L'accés a la terra, el bosc pot ser una de les terres que les coses vulgui accedir, però encara n'hi ha molta, abans per recuperar, per evitar que s'abandoni, no? I bueno, potser hi ha alguna terra de bosc interessant per fer una rompuda, no? Sobretot perquè és una cosa que m'ha dit el Ricard, però jo volia que cités també en el tema del bosc, que és molt interessant el mosaic, que hi hagi bosc i que hi hagi cultius. Per què? Perquè el cultiu atura el foc i el bosc atura la plaga. Per l'un per l'altre, van bé. Les plagues, al passar pel bosc, troben un munt de gent que estan esperant a esmorzar amb ells, i el foc, quan troben un terreny que hi ha, doncs no pot cremar. Ja, dit això, passo a parlar de l'accés a la terra, no? Tenim una realitat, que és que hi ha, sí, és veritat que hi ha poca gent que busqui terres, però n'hi ha. I hi ha pocs joves que busquin terres, però n'hi ha. I hi ha també pagesos que ja estan incorporats, que potser els interessa la terra, accedir a la terra del costat per acabar de fer-se la zona una mica més ampla, i igual deixar anar amb la terra que tenen en una partida que està a l'altra punta, per exemple. Doncs, també pot ajudar, això. Hi ha una qüestió polèmica de la concentració per àrea, sí o no, i tal, no? Que és un debat que està sobre la taula. I per entrar, jo diria que l'aposta del Banc de Terres, com es posiciona amb això, és si podem fer parcel·les de mida mitjana, 5, 6, 7, 8 hectàrees, com a mínim per fer un... O sigui, depèn, no? Depèn del cultiu ecològic, potser serà menys, una, dos hectàrees o tres potser ja serveix, en convencional potser n'estaràs més, o depèn de com sigui, però no anar-se'n a 40-50 hectàrees, perquè aquí no podem ser com, o sigui, almenys no és l'aposta, volem que hi hagi un camp que sigui propietat, que la propietat estigui a prop del treballador. O sigui, no és el treballador mateix, doncs, que no hi hagi tanta, no, diferència, no, com hi ha a Andalusia. Per què? Doncs perquè si plega una empresa gran, tots ha plegat, i tots aquells al carrer. En canvi, si tens 40, que veus una empresa gran, són 40 pagesos, no plegaran tots els comptes. Amb això estem protegint, no, a part de les conservacions energètiques. Llavors, com ho anem a fer? Primer de tot, què entenem per un banc de terres, no? Perquè, clar, un banc de terres, què és? Que aixequi la màquina... Hi ha moltes versions, no?, del que pot ser un banc de terres, però tots tenen una missió, que és ser un lloc on una persona que vol terres per buscar-ne i una persona que té terres va a oferir-les. Simplement això. No és un... N'hi ha alguns que les tenen, les terres. És a dir, que fan un tracte amb el propietari, al mateix banc, i llavors el banc fa el tracte amb el pagès. I el banc està pel mig. No? Hi ha alguns que posen així. Aquí, a la Comissió Comarcal, el que farem és posar en contacte i donar les certes garanties. Llavors... Què és el que la funció principal del banc de terres? Doncs procurar que el propietari i el pagès es coneguin amb un context de seguretat i confiança i que puguin negociar amb el que han de negociar amb una base, no, de referència per no abusin de l'altre. Que ho sembessi tant per la porta, que ara comença a venir molta gent de més d'allà, perquè te la fes a la gent. D'acord. I crido més. Vale. A veure, doncs.
em sento allà al fons d'un centre. Sí, sí. Bueno, a veure, seria això, no? Llavors dic també que aquesta relació, el que volem és que sigui beneficiosa per a dues parts. Prova d'això és que ens comprometem a fer un seguiment i una mediació, és a dir, després si hi ha un dels dos que diu, ostres, és que m'està faltant el que ens va comprometre, doncs ve la darrera, no? Llavors ja procurem que les coses quedin ben enteses des del principi que establirem les projectes. Perquè estem comprometent. I no cal dir que és com un servei públic i és gratuït, no té cosa, no és una mobilitat. Bueno, tot això és per alguna cosa, no és perquè sí, que ara ens avorríem al Consell Comarcal, surt un diagnòstic que molts de vosaltres ja coneixereu perquè l'esteu visquent cada dia, o per sort ha arribat coneixement del futur, no? I és el que li dic jo, doncs és un resum d'un pla estratègic on cita totes aquestes coses que passen i ho he fet resumidat així, no? És el dic del cercle viciós de l'abandonament rural. Tot això comença amb l'abandonament de terres, que podríem analitzar les causes i trobaríem globalització i etcètera, etcètera, ja no hi entrarem, no? Però és un, o sigui, el fet de caure els preus tan avall com han caigut i perquè competíem en el mercat global amb Itàlia, amb Turquia sobretot, que tenen preus molt més baixos de la Ballana, la Mèdia també ha anat molt baixa. Bueno, això ens porta a que el resultat d'aquesta crisi ha sigut que a les zones arrugadetes abandonar o poc rentable o es porta com a segona ocupació o com a complement, no? Per a pocs pagesos professionals ja en les zones arrugades. I a les zones planes, doncs, tirar a producció, que costa, o sigui, cada vegada posar doncs, marcs de plantació, doncs això, doncs, que hi ha els lloguers, més xuteig, més mecanitzat i tal, perquè així sí que surt rentable en aquest mercat urbanitzat. Bueno, sigui com sigui, aquest abandonament de terres és perdre llocs de treball al territori. Els pobles es van fer perquè hi havia terres, no? O sigui, al voltant, no? O sigui, els pobles estan aquí doncs, perquè vam veure que hi havia aigua, que es podien encalar aquestes zones i això justifica l'existència d'un poble aquí. Llavors, perdre lloc de treball agrari és anar a sucar, estem socavant, no?, la base de l'economia de l'escola. I això provoca, doncs, el que ja sabeu, mobilitat laboral aturada. Hi ha uns quants pocs llocs de treball que sí que no són agrícoles i que se sostenen al poble, i altres d'agrícoles també, però molta gent anarà a treballar els polígons industrials que han fet per activar el pla o ja amunt i avall. Per un altre costat també aquest, joves que, no? Joves que potser estudien cada poble, doncs al final troben l'oportunitat de treball a fora i ja s'hi queda. És que els joves que despertarien igual. Això té una relació de mutua orientació amb els serveis. Si va faltar gent que va perdent demografia, pues es van perdent serveis bàsics, no? Hi ha pobles que estan en aquella línia de flotació de si l'escola es manté un lloc, no sé si no seré un d'ells, no? Sempre, cada any rere any, a veure si vindrà alguna família per suplir aquests que ja se'n van, no? I és aquest, bueno, pues, interessa que hi hagi més gent, no? Perquè no es converteixi en un poble dormitori, que hi hagi una certa activitat. Per un altre costat, doncs, bueno, perdre els joves en el terreny, cada vegada són més vells i s'acaba tancant el segle amb abandonament de terra, ser producció de terreny. O sigui, cada vegada que si un jove que s'ha anat a fora de la terra, la terra li treballa a voler, doncs la terra ja qui la portarà. Doncs, és més abandonament. Això
provoca aquest paisatge descuidat que deia abans i que augmenta el risc d'incendis perquè clar, hi ha molta cosa per cremar. I per un altre costat, també tenim aquí una relació entre l'ensenyador que fem d'anar amunt i avall, no? amb gran dependència de gasto, gasto de gasolina, no? I gasto de gasolina és més canvi climàtic, i més canvi climàtic té les mines incendis que ens venen, no? Però aquesta és com una mica més de costat, que per molt que arregléssim això, tampoc podria dir que féssim gran cosa amb l'altre, perquè depèn de tot el món, però ho volia posar aquí com una nota, perquè és una contribució. Fer girar aquest cercle en una altra direcció també és una contribució amb el canvi climàtic. I quina és l'altra direcció que podem fer girar aquest cercle? Bueno, aquí, ja us ho dic, no s'estresseu, és complexa. El que dic cercle virtuós de desenvolupament rural, endogen. Endogen vol dir res més que el creem des d'aquí, amb els recursos que tenim des d'aquí. És a dir, és un desenvolupament rural que no està esperant que vingui la inversió, la gran inversió per arreglar-nos la vida, sinó és a veure amb el que tenim aquí com ho podem moure perquè tot funcioni cap a la direcció que ens revitalitzarà, no? Com a poble. Llavors, el Banc de Terres aquí està molt gran, però no és tan rellevant. L'important és això. El Banc de Terres és per fomentar això, no? Aquest augment de l'activitat agrària, agrícola, ramadera, forestal, no? Com a base per diverses coses. Pel costat del treball, doncs ja tornem a tenir llocs de treball aquí, que fixen gent al territori, en projectes, en il·lusions, en ganes de fer coses, no? com ja està passant també, això també està passant, no? Mateix temps que passa l'altre, ja podeu veure que passa això. I el verdeu és per entendre'ns. Això ajuda a consolidar serveis, que hi ha gent fent coses, no? Això, aquests serveis ajuden a que augmenti la població, no? També que hi hagi nous llocs de treball, fa que vingui gent, també. L'activitat aquesta en si, per altra vessant, ens produeix productes molt bons, no? Que poden ser ecològics o no, però el fet d'estar fets a petita escala, una mica més, no depenent tant la producció, sinó la qualitat, perquè és que és l'únic que pots, eh? O sigui, aquí el terreny arrugadet deixa d'estar a producció, perquè no pots compartir mai a l'aigua que està pla. O sigui, t'has de treure això al cap i anar a buscar qualitat. Aquí és un qualitat ecològic, o quilòmetre zero, o qualitat i venda directa, o venda o proximitat. És a dir, vendre-ho que no hi hagi masses intermediaris. És una manera que se n'estan sortint els que se n'estan sortint fent-ho amb terrenys i amb característiques. Llavors, aquests productes de qualitat, si es mengen aquí, doncs millor. Si comencem a consumir-los aquí, doncs millor. Un altre producte que surt és la biomassa, que ja n'he parlat i no m'hi estendré. I l'efecte que té, doncs, treure brossa del bosc i tenir zones obertes per tothom que hi vingui. I això, un millor paisatge també és un recurs per turisme, igual que el producte de qualitat, no? Les dues coses també poden ajudar el turisme, que és una altra pota del que pot donar ocupació als pobres petits, no? Però diguéssim que una cosa pot alimentar l'altra. O sigui, no és triar turisme o agricultura, sinó una cosa i determinat tipus de turisme, no? Sobretot que valori aquests determinats tipus de productes, que pot fer que aquest paisatge es vagi millorant i les oportunitats arribin també. I de retruc, consumint local i produint així a petita escala i tal, doncs ajudem a millorar. Bé, llavors, passarem a parlar de com funciona el Banc de Terres. Llavors, per exemple, abans d'introduir aquest tema, voldria fer un sondeig de la població que m'està escoltant ara mateix. Dels que estem aquí, qui és propietari de la terra?
de vosaltres, qui se n'ocupa de les seves terres? I d'aquests, o sigui, n'heu dit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 o 8. N'hi ha hagut dues persones, no? Que no se n'ocupa. Que allà no són directes que s'ocupen de la seva terra. Dels altres 6, que heu dit, se n'ocupeu, però que sigui el primer plat de menjar, primer plat econòmicament parlant, tot difícil. Bueno, aquí, aquest és un, no, una prova, no, de com que el que deia abans del relleu agrari, de que falti, realment ocupa, o sigui, gent que s'hi vulgui, bueno, que s'hi pugui dedicar, no? Perquè me falta fer una altra pregunta. Dels que esteu aquí, qui voldria ocupar-se del camp? Bueno, tu ja quasi que ho tens, no? També tens un parc, tens les terres, també. Doncs, això seria, aquesta eina seria per ajudar, per exemple, si fos el cas que la terra que tingués, si és tu, fos la que li convé a ell o a mi, que no en tenen, doncs seria l'eina per ajudar que us coneixem. Llavors, faríem, el primer és aquestes entrevistes. Primer faríem una entrevista amb... Sou clar. Ja et convido. Sí, com ho dic. Com que cada un té les seves terres. Ah, sí? Sí, sí, llavors es faria. Tots estan abandonant-nos igual. Ah, bé. Però que les conten les seves. Sí, sí, però bé. Però de part els fa que ens ho dic. Bueno, és només a tant d'exemple, eh? Si voleu, ho podem fer córrer per aquí, al mateix temps que ho explico, i cadascú s'agafi el que vulgui. N'hi ha un que és de sol·licitud de terra i l'altre que és aquest qui vulgui que l'agafi, i aquest és el d'oferiment de terra. Hi ha dos formularis diferents. Aquest seria per que circuli entre els propietaris que vulguin oferir terra. Llavors aquí què hi posa? Com podem observar, a la sol·licitud de terra, doncs les dades, teves i això, l'experiència que tu tens com a pagès, en quin tipus de cultiu, quants anys, etc. L'experiència que tens laboral a destacar, doncs també és el jardiner. I la formació que tu tinguis, sobretot la relacionada amb l'agricultura. I el que és important, sobretot que no pot faltar, és el projecte, què vols fer. Què és el que estàs buscant, per saber que necessites, quantes hectàrees, que ha de ser amb aigua, sense aigua, si ha de ser plàstic, tot el que tu puguis concretar m'ajudarà i t'ajudarà a trobar aquella oportunitat que més saber el que busca. Llavors, això no vol dir que hagis de... pots deixar-ho en blanc, eh? Si no tens experiència, com ho tens, ho deixes en blanc i ja està. Només és per... això és com fer el currículum, és promocionar-se. Això ho veurà el propietari i ho has de fer en aquest sentit, no? De poder-li donar confiança que tu tens una idea clara de la seva terra. I pel costat del propietari, això és el 0%. Al costat del propietari el que li demanem són les seves dades, evidentment, que això que exposa que accepta que nosaltres estiguem promocionant les seves terres i les característiques de la finca, per tal que les característiques com
depenent de la superfície que té, el rec, no? Si hi ha aigua, si hi ha pantà, si hi ha pou, si hi ha res, la textura, no? Si hi ha res pedregós o és argilós, és arenós, és franc, coses com la trinitat, tot això el propietari no té per què saber. Llavors, la primera reunió amb el propietari la procuro fer poder anar cap a la finca, no? Diguéssim. Si no, no hauré de fer-ho. Una per explicar-li, l'altra per veure-ho, no? O si el propietari es pot respondre tot això, doncs potser no caldrà que anem a la finca. I si no ho pot respondre tot, doncs tampoc és greu. És informació. Per què? Perquè després això ho posem tot a la base de dades, a la banc de terres, i després es puguin trobar. Hi ha hagut una entrevista amb cadascun, esteu a casa vostra, i entreu en una pàgina web, que serà, l'estem fent, encara no està feta, serà semblant amb aquesta que ja està feta al Bierzo, des del banc de terres del Bierzo, aquesta. Llavors, què és? Això és un mapa amb visió satèl·lit que a sobre hi heu posat la capa del cadastre on es veuen les finques, les parcel·les van per aquí. Però això és allà. I més, aquesta gent té unes parcel·les que fan por de les trenes i tal. Això és allà del lloc. Llavors, aquestes que estan marcadetes són les que s'ofereixen al banc de terres. Llavors, quan tu cliques al damunt, se't desplega la informació. I el dia que diuen poquetes coses, només polígon, parcel·la i Montebajo, ja està. I nosaltres ho estem pensant de fer una mica més ambiciós amb tota aquella informació que hi ha. Que és la que hem cregut, no? Necessària perquè una persona pugui sospesar aquella oportunitat, inclús sense necessitat d'anar a veure. O fer una mica de triatge, ja si li entra bé, doncs ja, després ja, si convé, ja anirà a veure, no? Llavors, en el moment en el que un dels dos, va, això seria el pagès diu, vale, doncs sí, aquesta ja m'interessa molt, vull anar a conèixer el propietari, doncs llavors clicarà aquí, m'arribarà un avís a mi i farem una cita. Clar, la cita serà si el propietari també el vol conèixer. Perquè el propietari, quan jo li digui, escolta, que aquell et vol conèixer, també podrà entrar en aquesta pàgina i mirar el que ha posat l'altre. Doncs mira, el projecte d'aquell és fer olivera ecològica i tal, doncs mira, sí, això no m'agrada. O no, no m'interessa. Doncs què hi farem, no? També, al fi i al cap, el propietari, tal com són les normes del joc, té el privilegi de decidir què fem la seva terra. I això també per mi comporta una responsabilitat, no? Una responsabilitat perquè el màxim de terra també ens afectarà a tots, però al fi i al cap el propietari té l'última paraula. I llavors, un cop s'ha fet aquesta cita, i som els tres, davant, i ve el moment de veure si es poden posar d'acord, no? En aquesta cita amb els tres i ja el moment de negociació i llavors. Quan el propietari expressa quines les condicions que ell li posa, doncs mira, no sé, venim per allò, sí. Jo, que també soc propietari d'ecològic, però més o menys em faig anar, a vegades no tinc temps. Doncs condició, ha de ser ecològic, perquè jo a casa meva no vull que tingui res. Un altre, igual, això és igual, no. I per l'altre, la condició serà, no vull que me tallis aquell rodet de bosc que tinc aquí que me fa gràcia. Interessos, mira, no, és que jo també em vull treure alguna cosa, no, mira, com tal ho tinguis, ho portis, doncs ja, és tot l'interès que tinc jo. Il·lusions, ostres, doncs mira, em faria il·lusió que també veure créixer aquest tiler i que el rei, doncs sí, no, estic posant exemples de coses irrellevants, però que pot ser per una persona, per un prioritari, són molt, no? Llavors, tot això ha de quedar registrat i clar, perquè després no ve el disgust. Llavors, el pagès doncs, explicarà el seu projecte, necessitats, veure si casen, no? Les capacitats, si casen amb... Ostres, doncs, tu, amb aquesta terra, ja d'entrada has de regalar-te a mi, ostres, doncs, no tinc...
capacitat per fer això clar, no? I compromisos, d'acord, no tallaré el tovell, te'l regaré, tot això es parla, es fa davant del consell del tècnic, del consell comarcal. La funció del tècnic, recomanar condicions de referència, si és que hi ha de creu, perquè en, alguna, no sé, en alguns casos, si la, si la fruita doncs, és un poc productiva i tal, o no està cuidada, normalment doncs, no, no té sentit, és una sensació, però si les condicions es baixen, etc. La figura del tècnic dona confiança i seguretat al procés de negociació. Hi ha una persona que és imparcial, és a dir, bueno, imparcial no, té un interès molt clar. L'interès és que funcioni bé, l'interès és que aquella relació duri. Llavors, des d'aquest interès que té aquesta persona, doncs, ha de fer tot el possible perquè els altres no s'entenguin. No? I això dona aquest clima de... Bueno, perquè els altres no s'entenguin, però sense forçar, evidentment. S'entén, o sigui, que no és matrimoni a tota costa, no? O sigui, que sigui una relació que pugui durar, no? O sigui, seré el primer, en, o el tècnic que sigui, serà el primer en procurar que els límits queden clars i siguin adequats per en dues parts. En aquell moment és el moment de recordar-se de si el diner que ell, què? Fem amb ell, no? És igual, que el tall o no, que surtin totes aquestes coses, no? Que s'ha de tallar. I llavors recull els acords per redactar el contracte. Parlem de contractes. Hi ha diversos tipus de contractes, segons la contraprestació que porten. No? Quan parlem d'arrendament, estem parlant de que la contraprestació que es dona és una quantitat fixa, però no només en diners, que pot ser en espècies i ser en arrendament. És a dir, si quedem que som que t'arrendo l'oliva per 100 euros a l'any, doncs és un arrendament perquè són 100 euros a l'any, facis una collita que facis. Si quedem que t'arrendo l'oliva per 5 garrafes d'oli a l'any, és un arrendament també, perquè són 5 garrafes d'oli independentment de la collita que tu tinguis. Llavors, l'altra família seria la parceria, que és a percentatges. Doncs un 20% de la collita, bueno, un 20% del que tu treguis de la collita, doncs és el pago al propietari, per exemple. No? Que també pot ser tant en diners o en espècies, pot ser. Ara la cooperativa passa nota de que ja l'hem dit per allò, el preu de l'oli, 20%, està tot queda clar i aquí pot ser diners i ja està. O també pot ser amb oli. Estic fent servir l'exemple de l'oli com podria fer servir de les avellanes o les ametlles. O sigui. També podria ser, doncs, bueno, doncs has fet 100, un 20% de l'oli, 20 litres, si has fet 100 litres, doncs no t'ho diré. Llavors hi ha l'altre tipus de contracte, que és la cessió. Aquí els compromisos són més de lliure acord. La cessió és més... per arrendament i parceria, al darrere tenen una llei que ho regula. Per tant, és a dir, si la cosa hagués d'anar... si hi hagués algun judici per aquí, les coses serien molt clars perquè està regulat per llei. I la cessió, no hi ha encara una llei catalana per decidir que... per reunir a l'espanyol sí, però hi ha el comodato, que és el cas aquest de comodato, és la llei del comodato, doncs un comodato s'entén que és quan tu deixes algú del qual no en treus cap benefici, però l'altra persona tampoc t'ha de fer cap prejudici, i això està regulat de quina manera ha de seguir aquesta relació, perquè assegurar-te que si l'altre fa alguna la pífia, doncs tu ho compensi. I llavors teníem la mesureria, que és el mantenir, que implica, com a contraprestació, mantenir casa i finca per part del mesurer. I n'hi ha més, però ja no són tant. Llavors, quines condicions porta cada tipus de contracte? Doncs l'arrendament és la terra en plena producció. Si no hi ha la terra en plena producció, no es pot
no, no hi ha lloc a parlar d'arrendaments. És a dir, en aquests casos de terres abandonades hi han d'entrar directament en cessió si convé després fa un arrendament o el passaré quan el posti, però d'entrada, si no està en producció no hi ha ni arrendament ni per cessió. La durada mínima de l'arrendament són 7 anys, per llei. Hi ha el dret a successió i tanteig. Això vol dir que tant se pot heredar el contracte d'arrendament, si es morís un propietari o l'arrendatari, doncs el seu dret s'hereda. És a dir, si es mor el propietari, doncs l'arrendatari segueix tenint dret fins que s'acabin els 7 anys. I el tanteig és que si el propietari s'ho volgués vendre, t'ho ha d'oferir a tu abans. O sigui, tu tens dret prioritari de comprar-ho per sobre de qualsevol altra persona, per al peu del mercat. I llavors, aquí en l'arrendament, les despeses ordinàries i de manteniment van a càrrec del pagès. I les extraordinàries, o sigui, ordinàries de manteniment vol dir el gasto de l'aigua, de l'adob i el goter, si s'espanyarà o el rec, o així. Les despeses extraordinàries necessàries per mantenir la producció a càrrec del propietari. Aquestes són, si és a l'esquerra la bassa, si les grosses, les extraordinàries imprevistes, no? Les imprevistes i grosses. S'espatlla la bassa, o hi ha la bomba, o s'espatlla la bassa, o s'ha d'arreglar el punt. Coses així. En la parceria és les mateixes condicions que en l'arrendament, però aquí la durada és lliure, de lliure pacte. Un any, dos, doncs no t'ho limita. I el propietari pot decidir participar en les despeses ordinàries, quan caigui la part, llavors, si el propietari participa en l'adob o l'aigua o això, doncs llavors el tant per cent que li queda, que el projecte és una mica més gran, perquè ja li ha de posar diners per l'insum. I el propietari, en el cas de parceria, també té dret a estar informat i present en un moment de la collita. És una mesura lògica per saber ell si tota la collita l'estàs declarant. Llavors, en el cas de cessió, quines condicions poques? Utilitzar la finca per la finalitat i en el temps pactat, si et comprometes a utilitzar la finca, doncs, per exemple, en aquests camps, en el Consorci de Sant Maria, no? Els acords de custòdia del territori i tal, no? Doncs, bueno, doncs pacten uns anys, uns 20 anys, i una finalitat, doncs, és fer una gestió forestal del bosc i posar-hi un punt d'aigua i una mena d'uns, que doncs, això és el que és la divisió per respecte. El propietari utilitza actuacions grans, o sigui, has de demanar permís al propietari per fer una actuació arreglar un camí o tal, no lògic, i retornar a la finca com a mínim en les mateixes condicions. Això és... I la mesuraria, doncs, és condicions i moments viure a la finca i la resta de compromisos d'entra. Doncs, te pagaré o no te pagaré perquè faràs, comptaràs les terres, totes aquestes, o no tot, i, bueno, tots aquests acords són negociacions. Quan ja ens hem aclarit amb les condicions i el tipus de contracte, és el moment de signar-ho. Simplement és el tècnic redacta la proposta, segons que us he dit abans, l'envia al propietari i al pagès, i si aquest ja els sembla bé, redacció definitiva i signem contracte. Si no, doncs diuen, escolta, que això no ho hem entès així, tal, això suposo que no passarà. Només és per dir que no s'assignarà res que no s'hagi llegit, estudiat i se sàpiga el que s'està assignant. Perquè es tracta d'això, que sigui conscient de la relació amb la que no es posa. I per acabar també oferim el servei de seguiment i mediació. És a dir, els pagesos, sobretot els novells, acompanyament, vull dir que
Hi haurà mesures que s'aniran desplegant, però si com a ODR, com a agent d'ocupació de desenvolupament local, doncs tinc 5 anys més o menys per endavant, per anar fent coses, i una de les coses en les que m'he començat a centrar en què ve és en una bateria de maneres d'ajudar, un banc de recursos, que vam fer l'any que ve. Un banc de recursos que vol dir eines i treball, i poder intercanviar eines per treball per tal que comenci o no comenci amb una mà davant i l'altra darrere, o vendre hipotecar-se o tenir un munt per tenir les eines bàsiques per fer el seu treball més notable. Això ho desitgem a sort perquè serà una dura batalla, fer un banc d'eines. Aconseguir que la gent se deixi eines i això serà una dura batalla. I per part del propietari, el propietari és que farem un seguiment dels acords adoptats. És a dir, que si ell diu, ostres, que em sembla que estan fent coses rares, però suposo que el tècnic mateix anirà allà a la finca i dirà que estan fent coses rares o el que seria, el que passaria a la finca. I en cas de que hi hagi un conflicte doncs, inevitable, doncs, farà la mediació necessària perquè es pot fer. Sense haver anat als jutjats. Si s'ha d'anar als jutjats, doncs també hi ha la Junta d'Arbitratge d'Immediació, que tots els contractes estan vinculats a això i almenys doncs, no haurem de pagar abogats a ningú. I en aquest cas, doncs, el Consell Comarcal també faria el seguiment del cas per la propietària. Realment no s'hagi de trencar les bases massa. Es tracta de que, com a propietaris, us volem oferir que si feu el gest generós i responsable de dir que som a la terra, me poso aquí perquè algú se n'ocupi, nosaltres almenys poder-vos oferir que no us hagueu de preocupar excessivament de dedicar temps a això. Si ho vulgueu fer per tots interès, el que us sentirà, doncs ara. Bueno, doncs com dèiem, doncs, els passos serien aquests. Ingrés de tractes, promoció de cita, presa de contracte, cost tal, signar el contracte i seguir això. Ara, això també pot funcionar sol, en el sentit que doncs, hi ha vegades que la gent ja es coneix i es posa d'acord. I l'únic que necessiten és una mica vestir legalment aquell acord pel que ja han arribat per inèrcia pròpia, perquè és una mateixa pobra, o les coneixen. Llavors doncs, ja poden venir una mica amb la cosa precuinada i llavors el que faríem és buscar, que ja hi ha hagut un cas així, llavors el que faríem és buscar el tipus de contracte també s'avingui i llavors també quedaria garantitzada aquesta mediació i aquest seguiment posterior i tal. Tot el que s'afirmi amb l'empara del Banc de Terres doncs, tindrà aquest servei. I, bueno, fins aquí el que és la presentació en si. Clar, doncs, si voleu fer preguntes o bé, si us ha quedat coses... Aquí on està a poble, la dificultat principal és trobar qui. Perquè com tot és molt costa curt, és un terreny pobre, hi ha petit regadiuet, que totes les finques tenen un petit regadiuet i ni això no es cuida. I llavors qui trobes? I llavors el millor que trobes, jo ho dic perquè ho he fet dues vegades, un passa volant, jo que dic una bassa, bé, i després se n'adona que és més dur del que es pensava i ho torna a deixar. En aquest sentit, vale, respondes que ho tenen. O va respondre tu més. Ah, no. Més o menys. Una mica. Sí, però va, primer respon tu. Jo, no. No, és que... No, t'anava a dir que nosaltres el que farem és intentar... O sigui, el tècnic... Estic parlant de la del tècnic per no dir jo, però... que vagi fent tot això, el que faré és una mica de filtro, no? Una mica, ostres, doncs, a veure, si veig una persona... A tothom
Jo també estaré trobat tot Déu que manifesti les ganes d'entrar. Però a veure, si algú ve perd, doncs buscaré una oportunitat més. I per la part de finques bones no n'hi ha. Vull dir que l'oferta de les finques que hi ha, la gent d'aquí no n'hi ha. No són finques. No són finques. No són finques. No, no, no. El que oferim no és massa bo. No és massa bo. Però ara que diu ets, sí que tots tenim. Clar. Ai, menja aquesta part, no? Buscar, o sigui, que, la feina que puc fer és fer conscient a la persona que m'està demanant conèixer, per exemple, de com és aquesta terra i fer una mica de prova de veure si realment està convençut o... I, per l'altre costat, doncs, ajudar a buscar la manera de poder aprofitar aquestes terres que tinc aquí. El tema és la transformació. Eh? Al final arribarem al cap del carrer que tens transformació i d'entrenament. Per ajudar, perquè si no tot és molt dur. I, en fi. No, no, jo volia comentar, diguéssim, a veure, això són dades, eh? Això. És a dir, així com abans he dit el que he dit dels boscos, ara quan anem a parlar de l'activitat econòmica, de l'agricultura, anem a parlar d'una activitat econòmica. I aquí sí que ho és rentable o acabarà sent bosc. No? És a dir, penseu, abans has dit no sé què de les ametlles i això tal. Les ametlles no estan en crisi, les ametlles estan en efervescència. Eh? Els últims 8 anys Espanya ha plantat 28 milions això són 200.000 hectàrees, la meitat del que hi ha avui en dia plantat. Aquesta meitat produirà 5 vegades més que el que hi ha avui en la província. És a dir, avui es cullen 50.000 tonelades d'ametlles, d'aquí 3 o 4 anys estarem en vora 200.000 i creixent. És a dir, espectacular. I això s'ha produït en els últims 7 o 8 anys, bueno, anant de munt aquí i tal. Els costos de producció, d'aquestes finques que s'han plantat, escassament arriben als 2 euros per quilo. Vale? Vol dir que l'agricultura d'aquí, que com a mínim necessita que se li paguin 4 euros, perquè si no no arriba a costos, vull dir, se'n va. I les ametlles, l'única esperança és o et reconverteixes ecològic, que es paga alguna cosa més, o si no, el de més, doncs ja es pot anar abandonant perquè... Això. I qui ha invertit aquí? Ostres, gent que s'hi volen guanyar molt bé la vida. Fontos d'inversió. Vale? Gent que, com que la borsa anava malament, ha invertit en ametllers. Vale? Han invertit grans empreses, del sector i de fora del sector. Vull dir, fa 2 o 3 anys va sortir el diari, es publica això, que l'empresa torronera més gran d'Espanya, que va arribar, ha plantat 2.000 hectàrees d'ametllers per produir les seves pròpies ametlles. No dues aigües, però, eh? No, no, està clar que no dues aigües. Perquè és això, és que si no és rentable, vull dir, l'agricultura, ja dic, abans he dit al revés, però amb l'agricultura o és rentable o no es tira en mans. L'experiència, aquesta és una dada. L'altra que volia donar és que el tema aquest del banc de terres, ja fa temps que se'n parla i tot això. És a dir, l'experiència molt exitosa a Catalunya no ho és, perquè heu posat un exemple del Bierzo, és molt diferent. Ja. Però és que aquí la mentalitat i la idiosincràsia de Catalunya és molt diferent. I l'Ajuntament de la Selva del Camp, que està dins del Consell Comarcal, no? Sí. Això ho va posar en marxa fa 2 o 3 anys. Dos finques han posat en 3 anys al banc de terres. Dos finques. Anys, jo, estem parlant... Ja n'hi ha hagut alguna més. Però sense èxit. Sense èxit, perquè 2 o 3 finques... Això encara que en siguin... Estem parlant del terme que, vull dir, que són millors avellanes i que, sí, sí. I que diguéssim, que vull dir que... No millors avellanes, vull dir que la rentabilitat de l'avellana allà és molt més gran que no pas aquí. Perquè són estats molts és dir, per contestar. A la Noguera, Balaguer, tot això i tal, es va posar en marxa el banc de terres, la permuta, perquè allà pel tema del rec i tot això i tal, hi havia gent que tenia que regar aquí i al cap de mitja hora tenia que anar a una hora de camí i no sé què. Va fracassar, va fracassar. O sigui, dic això perquè
canvi, si té una paraula que no ha sortit en tota la intervenció i això i tal, jo penso que alguna cosa s'està començant a fer i és una bona via, que és les cooperatives, que són les que tenen una responsabilitat dins del territori i tal. És a dir, les cooperatives, jo soc de Riudecanyes, vale? És a dir, totes les terres que s'estan abandonant, és a dir, no totes, perquè n'hi ha que com que no és rentable, doncs escolta'm que surti bosc, però les que poden ser rentables i per un fet d'edat, de manca de successió i d'això es poden agafar, home, doncs hi ha un tema d'economia d'escala i llavors si pots posar amb algú a que ho porti, m'entens? És a dir, la cooperativa pot emplear gent per fer això. Que l'altre dia vaig portar amb un noi de la Terra Alta, vaig presentar el Josep Maria Serret, d'aquí de Serrat, sí. Serrat, de la cooperativa de Canyes, perquè vol portar a Ulleres, que vol vindre aquí a Lliure i tal. Vull dir que ja hi estem treballant, ja fem la feina, o sigui, clar, quan algú me diu, com aquest noi, vull portar a Ulleres aquí baix, jo què faig? Vaig anar a fer un tomb per les cooperatives i escolto quines són les que necessiten més... toquen el tema de l'olivera i a més vaig sentir el Tiro de Canyes que tenen una cuba d'olivera ecològica i que m'interessava aquest tema. Aquest és un model que s'ha d'anar implantant perquè la cooperativa pot emplear gent, i ell pot emplear gent per esporgar, i té 4 mesos d'esporga, 4 mesos d'esporga. És una espai de 4 mesos amb una persona. I continuem treballant, però un moment, que després, abans de tu, hi anem a aquest... Que a vegades parlem de mercats i no... I com en aquest cas, no mirem el mercat global, amb això del fruit sec, el 80% de mercat és Califòrnia, per molt que multipliquem aquí per 5 la producció, estem parlant del 3% de la producció total mundial, o sigui, no som res, som una merda i continuarem sent-ho. I els que marquen el preu, igual que l'oli, el marca Andalusia, en el fruit sec el marca Califòrnia i de moment el seguirà marcant i serà l'alça. Després, els costos de producció, de la manera que es produeix, venen i vindran determinats per mi, pels preus del petroli, bàsicament. Això serà el factor capital. I hem de pensar que aquest preu anirà pujant irremediablement. Estem ficats dintre d'una escassesa de petroli que ja no té fi. I després penso que hi ha un tema que felicitats si l'abordes, que és el tema de compartir eines, perquè en aquest sentit les cooperatives crec que han estat dormint durant fa 40, 50, 60 anys o potser des del principi. I és que hem de pensar que per molt que la pagesia no sigui rentable, hi ha cada cop més gent que, tot i no dedicar-se a la pagesia, viu de la pagesia, com podria ser, per exemple, els que ara mateix instrumentalitzen el rec, que fa 60 anys això era impensable, els senyors de les mangueres, els senyors de les peces, els senyors que fabriquen l'insecticida, que fa 80 anys no existia, tots aquests són part de la pagesia. I un gran defecte ha sigut no integrar verticalment la producció i les mateixes cooperatives, organitzar la fabricació de la maquinària, el manteniment de la maquinària, que cada poble hi ha el senyor que arregla la desbrossadora, que arregla la motosserra. Ni tan sols això tenim a la cooperativa. Un senyor mantingut a la cooperativa que... Tenim una base cooperativa. Que interna... Exacte, una base cooperativa que fa riure, no? Home, jo ho deia en el sentit que tenim la tradició. Bueno, però després els valors van canviar i llavors els valors cooperativistes no hi van ser, van haver els valors individualistes i es va fer una palla. Exacte. De cooperativisme amb valors individualistes, llavors no permet progressar tot el potencial que té el cooperativisme per satisfer necessitats de tots, però evidentment de cadascú. És que cadascú està més ben recolzat si s'aborda cooperatives. De fet, amb aquesta idea és com es van muntar les cooperatives. Això és un punt comú, ja ho sabien els avis. Sí, doncs aquí és on s'ha de tornar i aquí és on s'ha de batallar. En lloc d'invents... També és interessant això, anar a batallar.
també hi ha Cop Camp, que treballem amb ells, vull dir, som un equip. Vale, el Consell Comarcal ha muntat el Banc de Terres, la Generalitat dona la subvenció per Cop Camp. No sé, els de l'horticultura pues, fan no sé, els de tal. Bueno, al final ens coneixerem tots i treballarem junts, units, perquè això torni a ser més o menys així. Perquè és que no n'hi ha massa, més tots. Bueno, jo t'explicaré el meu cas. Sí. Jo tinc 47 anys. Com ja tinc més de 40 anys, jo no valgo per res. Segons la agricultura, jo no tinc dret a res. La gent que vol treballar, no tenim ajudes en res. Jo ara mateix estic en tracte per agafar tres finques aquí al poble, perquè han tingut terra a casa, o sigui, aquí el que diuen, no, que és rentable l'avellana, aquí he sentit, és rentable a la selva, al Morell, en tots aquells puestos. No és res rentable, perquè nosaltres a casa fèiem 100 sacs d'avellanes, estaven 15 persones un mes i mig plegant avellanes. Allà s'aixequen pare i fill i un munt de matí els fan sense sac d'avellanes. Per què? Tenen aigua, és tot pla, tot maquinat. Aquí és tot manual. Aquí l'agricultura de dues aigües, a partir del pantà en una vall, és totalment diferent. Aquí, ja et dic, jo ara estic en tracte per arrendar tres finques i mal de caps, i, oh, que, i no és per fer-li, és per sobreviure. Per sobreviure. Bueno, si em permets, perquè te podria ajudar. Sí, bueno, doncs ja sí. Parlarem en acabat. Ja et dic, jo estic en tracte amb tres persones. I el primer mal de cap, totes aquestes tres finques que et dic, no començaran a ser algo rentable fins als 5 anys. I d'aquí a 5 anys, tu saps el que t'has de gastar? Clar. Hi ha tant gent així, desbrossadora, abonos, aigua impossible, perquè la majoria surt a secar. Amb els fitosanitaris, n'hi ha més de 500 que maten les abelles i altres animals. I ara amb això també ja estan posats. Ecocolmena és un dels que s'hi ha posat més fort i han prohibit molts herbicides. Molts fitosanitaris que s'han deduït que estan matant. Jo m'he fet apicultor, dic les abelles, perquè estic donat d'altre com apicultor. I ara pues, vull el que t'he dit, perquè he passejat pel bo, ai, pel poble, i tot, i ja t'he dit bosc perquè és tot bosc. Sí. Esgarrifeu-se si avui cau un cigarro en qualsevol lloc. No, ja. Aquí ja va veure ja fa uns anys que es va cremar des de dalt, coll de la Teixeta, tota la serra i tot això, en una tarda. Doncs ara es cremaria tot el terme municipal i part de la barra. Sí, per això és vital. I ja et dic, jo vaig anar, o sigui, vaig anar d'alta d'apicultor, que vaig anar agricultura, allà a l'Avinguda dels Països Catalans, és, i em van dir, és massa llarg, massa vell, me va contestar aquella xiqueta. Dic, escolta. Les lleis no les hem fet ni tu ni jo. Jo, una mica en aquest sentit, a veure si puc lligar una mica. Jo comparteixo el diagnòstic, no? I crec que és important situar que suposo que tots identifiquem que si tenim un camp abandonat és per una sèrie de condicions, no? Que es donen, que és una mica quan de la vida, no? Ostres, és que no és. Vaja, hem de parlar de la vida. Jo no anava a parlar amb ell, que jo m'hi vaig generar algun tipus de dubte de si realment l'alternativa és la bona. I venia la pràctica. No, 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 per una mica pel que apunta, perquè realment les poques persones que realment poden tenir una voluntat, una vocació, si volem dir, de viure del camp i de l'agricultura, doncs no tenen les facilitats. Cap. Perquè ja estàs fora dels ajuts dels autònoms, perquè no sé què, no sé quantos. Després, paral·lelament, aquests terrenys que tenen productius, productius per a res. I hem de fer, precisament, si volem fer-los productius, ho hem de visualitzar, perquè primer que hem de fer
un treball forestal de recuperació d'aquests terrenys, etc. amb la xerrada de Valls. On tot Ricard, no? No és casual que es triés dues aigües per fer la xerrada sobre Ibermassa. Vol dir que hem de cavalcar dos processos a la vegada, no? Al meu entendre, jo soc molt escèptic. En aquest sentit, soc molt escèptic. La meva pregunta és, quina interlocució política en àmbits superiors es fa, per exemple, per facilitar que els propietaris tinguin incentius fiscals per posar les terres en bancs de terres o en custòdia de territori per a la seva conservació? Perquè això passa a Europa i no passa aquí. No? I aquí és on realment penso que i una mica les facilitats que poden tenir les persones que volen treballar i viure de la terra, que tinguin una mica les condicions mínimes, favorables, per dir, pues, bueno, jo sé que m'embarco amb això, que no em faré res, però sé que podré viure. Això pots viure, però ja estàs netejant el terme, estàs provocant una vida massa i estàs fent unes coses que... Però la meva pregunta és la interlocució política que es pot donar en un àmbit superior. Perquè si no, tot això per mi al final són les engrunes. I no volem les engrunes, no volem tot el pa, no? Sí, doncs mira, no sé on arribarà això que em vaig a dir, però l'any que ve, una de les tasques que ara mig m'he autoencomanat, mig m'han encomanat, perquè ha sigut en consens amb la coordinadora del Consell Comarcal, és muntar com una taula per l'any que ve, eh? Allà ens hauria de parlar, una taula rural d'agricultura i medi rural, perquè aquestes veus es trobin i pugui passar dues coses. Una, que el que ha d'arribar a dalt, al pis de dalt, que arribi, i el que allà es pugui quedar, que sigui per cooperar el pis on estem, doncs, també es permet això. Es posa sobre la taula el tema, perquè d'una forma una mica més sèria, estructurada i democràtica, clar. Llavors, bueno, hi ha participació directa dels que ho estan visquent, no? Bueno. Amb la banda de recursos, això no és que són incentius fiscals, és que com estan aquí de... Fiscals són la societat, és el que té a la terra, al fi al cap. I això que dius tu, jo encara no m'ha passat l'esborrany d'una llei que s'està coent i llavors sé que aquest tema es tracta de llei, però encara no... És que només és equiparar-nos als models europeus. Van a canviar la llei. Els països amb prospeccions com s'hi ha una llei sobre... No, clar, si això cal que sigui la resta d'Espanya. Al cap d'aquell. En el cas del meu, o sigui, de l'agricultura, fora de Catalunya, hi ha tot tipus de jutge. Tot. D'oferta i demanda de terra. Perquè les treballes són fundamentals, eh? No són com d'oferta i demanda. Jo te puc dir el que he estat experimentant durant aquest temps que he estat fent aquesta feina. Si tenim un banc de dades, no? Aquestes dades no pots treure oferta i demanda? Perdona, a mi em van contractar ja. Ah, és recent. O sigui, que tu t'és rentable. No, no, vull dir que... Tu t'és rentable, tu cobres del banc. Que encara no tinc... No, del banc no, del Consell Comarcal. Per això, tu t'és rentable. No, del Consell Comarcal no, del Fons Social... Bueno, sí. Del SOC. Jo volia dir que em sembla que és desviar una mica la conversa, perquè aquí... No anem a arribar ni a la política agrària, ni a la fiscal, ni a l'ajut a la pagesia, ni res. Es tracta de parlar del banc de terres, que com ha dit al principi és apropar propietaris i possibles pagesos. Sabem que la rentabilitat d'aquí dos aigües és baixíssima, de tot el voltant, però l'orografia, tampoc no la podem canviar, l'orografia. Però crec que hi ha un altre filó de gent interessada en la terra, que potser el que va no guanyar-se la vida, sinó com un lloc de lleure i autoconsum. I si no, no vendre una mica d'excedent també. Aquí sí que entraria dues aigües i terres que no poden competir en el pla, evidentment que no. Però sí, fer unes olives per fer l'oli per tu, per fer l'or per tu, per l'autoconsum, teu, de la família, amics i vendre un petit excedent. I aquí jo crec que el banc de terres sí que pot ser interessant. Clar, si el propietari està pensant en cedir 40 hectàrees, no. Però si el propietari té 3 hectàrees, 2 hectàrees, 1 hectàrea, doncs el banc de terres pot ser molt interessant
no per pagesos que es vulguin guanyar la vida, que evidentment que hauria de poder, però sí, tot això, gent que vulgui per l'autoconsum. Clar, no sé, no entenc, regadiuets. No se'n cuiden ni un 20%, quan dic regadiuets, dic per ser les de 500 metres, no se'n cuiden ni un 20% de les que hi ha al poble. I això és interessant. I això no et permet viure, però et permet no morir-te. Ja. Et permet menjar. Complementar. Per exemple, l'apicultor, molt bona idea, no sé com hi anirà. Tant de boca molt bé, però aquestes bèsties van a buscar, i porten, i el necessitat. Pastors, ramats. Quan hi havia petit hi havia tres ramats, aquí al poble no n'hi ha cap. Tot és bosc. També podria... També... És bueno, però està tot perdut. Quan hi ha el remata, també s'ha pogut buscar. Hi ha molta gent... Jo ja no em faré de pastor, però és una idea per si algú... Hi ha molta gent que no vivim de la terra, però sí mengem de la terra. Sí, sí, ens permet no morir. És molt interessant. Si m'agafo la paraula per respondre, i clar que sí, clar que és interessant. O sigui, el bany de terres... serveix per qualsevol d'aquests perfils. La finalitat és que es gestiona a terra, que el perfil lleure, també la referent, perfil pagès professional, o que ho vol ser, o que ho vol continuar sent, també. Per tu t'adonarem la finqueta petiteta, que ell no la voldrà, i amb ells anem la finqueta grossa que tu se't troba. O sigui, hi ha oportunitats i l'important és, o sigui, de fet, com a municipi, si volguéssim fer una mica allò de dir vinga, va, anem un cop de cap i de regal, d'assumptes, doncs, ostres, a veure, aquest tros d'aquí, va, això és massa pendent, això serà bosc, i gestionem el bosc. Aquí que hi ha una mica de terrasseta, ja va, agafem i fem una rompuda aquí, que això ja ens servirà per detallar incendis i tal. Doncs mira, si tu ets el propietari que t'ha tocat el bosc, doncs t'ha tocat el bosc, perquè això és així, pendent, no ho sé. Saps? Tampoc no estem parlant que com a propietari tinguis grans rendiments els que aferran d'aquí encarnissadament, i ser la nota d'escoltar del seu poble. No, tampoc no te'n donaràs tant el rendiment que tu donaràs. Fent les finques no es poden netejar fins al setembre. Sí. No, i a part que diguéssim de dir, hòstia, doncs a mi no m'interessa. Jo volia netejar finques, m'han dit que fins al setembre, no? Vull dir que si teniu una mica de visió des de dalt, de mirar-se aquelles fotos així, doncs que estaria que proposi de dir, doncs mira, li portem aquí una zona d'obrim feixa, perquè així quan pugi el foc, aquí s'aturarà, no? Tindria sentit anar recuperant trossets, encara que sigui, doncs mira, aquí, allà dalt no hi pujaràs amb el tractor, però és molt bonic, llavors igual pujarà els seus amics, que ve algú, saps? A fer l'hortet, i ja estaran fent la valla contra l'incendi, que això ens beneficia a tots. És veure això també, no? Que cadascú fent el que pot, el que sap, amb un pla una mica entre tot, que haguem fet general, ens en podem beneficiar tots. Perquè l'entorn més productiu i més segur és el mosaic. És el que té a l'emportar. Però nosaltres no podem fer el mateix mosaic que ells, perquè tenim menys aigua. Però també podem fer mosaic amb pinedes de vi blanc i alzinars i feixes de conreu de fruita seca i si pots fotre cereals que en un altre... Aquí no, no? Però en altres llocs... O vinya, que és la terra solada, també la vinya potser... Clar, herbes aromàtiques, com vam dir allà a l'Argentera, també hi ha potencial, per exemple, una cosa que va dir l'Eva Moreno, que és ben pensada, olis aromatitzats. Tenim aquí Riu de Canyes, ja s'està... La cooperativa ja està anant pel que és envasat petitó, per alt valor afegit i tal, no? Doncs vinga, foteu-li romaní, foteu-li farigola,
llengua, el que sigui, que això amb quatre pedres ja en té prou. Amb quatre pedres ja en té prou i l'increment del valor fins a dies ha estat abans d'ahir. No l'has de col·locar, l'has de transformar. Un color que és el producte, perquè no l'he anat a buscar. Vull dir, el mercador està volent anar amb un fri, avui el teu, però llegeix el que estàs comprant, llegeix l'etiqueta. No puc fer res. Aquí no hi és. Això és igual. Però diu, no, la merda més cara. Pare, compra la merda al Mercadona i llegat qui posa procedent de la Unió Europea i no arriba. Allò és mescla, la merda. Si algú va deixar el seu contacte aquí com a propietari o el Mercadona, em posaré en contacte amb ell. Sí, bueno, pues moltes gràcies per assistir.